Hola, sóc el Lluís Vinyes del restaurant La Venta. Estem als peus del Tibidabo, a la ciutat de Barcelona. I aquest és el nostre restaurant. El restaurant va ser creat l'any 1975 per el senyor Paco Bosch. Va començar el restaurant des de zero. Això no era absolutament res. De fet, on estem nosaltres ara mateix era com un camp de patates. Era ple de sorra i no hi havia res del que ara esteu veient. Ell va ser la persona que va fer que La Venta estigués al mapa gastronòmic de Barcelona. Fins farà uns 8-9 anys que van agafar la direcció el senyor Josep Vilella i el meu pare, Lluís Vinyes, i la seva intenció ha sigut mantindre i millorar la línia gastronòmica dia a dia. El restaurant va ser creat l'any 1904, ja fa 116 anys. El Paco Bosch va agafar la direcció del restaurant l'any 1975 i en va fer l'actual imatge. Ara fa 7 anys, el meu pare, Lluís Vinyes, i el Josep Vilella són els qui porten el restaurant. I jo formo part de l'equip culinari de La Venta, del qual estic molt orgullós. L'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició m'ha demanat que us faci una recepta pel desconfinament i el que us vull fer és una coca d'escalivada amb anxoves. Per començar aquesta recepta, els ingredients que necessitem són full. El full ens el fem nosaltres, és artesanal. El podeu comprar, si no el podeu fer vosaltres a casa, el podeu comprar al supermercat, o si teniu un forner de confiança, demaneu-li si us el pot fer o li podeu comprar una mica. Espargínia. Ara comença a ser l'època de les espargínies. Són molt bones, són molt dolces i és molt important que no tinguin grana. La grana fa que una vegada cuites es quedin més dures. Pebrot vermell, anxoves. A Espanya tenim unes fantàstiques anxoves, en aquest cas poden ser tant de l'Escala com del Cantàbric, les que us agradin més. Una mica de farina per treballar el full, sal gruixuda, cibulet, oli d'oliva verge extra, nosaltres estem de les Trilles, que és una cooperativa que hi ha a Bellaguarda, i una mica de pebre negre. Mira, començarem a posar les espargínies i els pebrots a la brasa. Si no tinguéssiu brasa, ho tindríeu que fer al forn i posant-hi uns 45 minuts embolicat en paper de plata a uns 180 graus, tindríeu un resultat. No és el mateix, però és el que més s'hi assembla. I ara el que farem és estirar la massa. Agafem una mica de farina i la posem a la taula on vulguem treballar. L'ideal és que on treballem no faci molta calor, perquè si no el full, la mantega se'ns desfarà i se'ns començarà enganxat per tot arreu. Amb l'ajuda d'un corró, el que farem és estirar el full fins que ens quedi un gruix aproximadament d'uns 3-4 mil·límetres. Bé, el full està a una bona temperatura i la veritat és que ens és bastant fàcil per estirar. Molt important que li anem afegint la farina que necessiti. Bé, ja quasi ho tenim. I el que farem és posar-ho amb un silpat. Si no teniu un silpat, un paper de forn mateix us anirà molt bé. I el que farem és estirar-ho aquí. I ara ho posarem en una bandeja de forn i ho posarem a la nevera. Per què? Perquè si ara volguéssim tallar el full, el problema és que se'ns encongiria. Llavors li hem de donar 10 minutets de repòs a la nevera per tal que així ens quedi més ferm. Anem girant els pebrots i les espargínies. Les espargínies se'ns faran una mica més ràpid i ja veureu com d'aquí molt poc les haurem de treure perquè ja estaran.
les posarem en un bol que tenim aquí i les taparem amb un paper film perquè el que farem és que suïn dintre i treguin tota l'aigua de la verdura. Tenim la coca tallada i el que farem és agafar el silpat amb el full, posar-ho a sobre d'una bandeja, d'una safata al forn i fer la mateixa acció a la inversa. Silpat i safata. Per què posem una safata a sobre? Perquè és molt important que faci pes sobre el full. Si no, el full començaria a inflar-se i no ens donaria un full així primet i cruixent, sinó que seria igual de cruixent però seria molt més gruixut i nosaltres no ho volem. Volem que sigui ben primet. Bé, ja han passat uns 10-15 minuts. Traurem el film, com podeu veure. Aquí, veu tota l'aigua que ha anat deixant. I ara el que farem és, amb l'ajuda d'un ganivet, anirem pelant amb molta cura de no treure gens de la part de la cara. En cas que el pebrot o l'esvergínia estigués molt calent, podríeu agafar un paper i posar-vos aquí a la mà i així no us cremaríeu. Tenim una. Tenim tot més negre millor, sense perdre res de la carn. Fem l'altra esvergínia i fem exactament el mateix. Ara és la temporada dels pebrots i les esvergínies i aquestes són fantàstiques. Farem els pebrots. Bé, quan ja el tenim pelat, el que farem és, amb l'ajuda d'un paper, acabarem de polir-ho. I li traurem totes les petites parts que han quedat cremades, si no ens amargaran. En el cas de les esvergínies és bastant més senzill, però el pebrot vermell té totes aquestes llavors i les hem de treure totes. No en podem deixar ni una. Ja està. I el que farem és agafar el pebrot i l'esvergínia i la tallarem. Tallarem ben petit, sigui fàcil de mastegar. El que farem és posar-ho en un bol. Amb la esvergínia farem exactament el mateix. Molt bé. Agafem un plat, agafem el full, ho barrejarem tot i som. Ja heu vist que és una recepta senzilla i que en cas de que no tinguéssiu una brasa, que la gran majoria de gent a casa no té brasa, ho podeu fer al forn, embolicant l'albergínia i el pebrot en paper de plata i ho deixaríem mitja hora, 40 minuts. Molt bé. El que farem és posar una mica de sal, molt poca perquè l'anxova ja és bastant saladeta. No li farà falta molta sal. Posarem els filets.
Aparem una mica de cibulet i un toc de frescor i ens ajudarà a donar una mica de color plat. Organitzar una mica d'oli i el pebre. I ho posaríem aquí i ja ho tindríem. Aquí tenim un bon entrant. Bé, com heu vist, hem fet una recepta que és fàcil, senzilla i que esperem que vosaltres a casa la disfruteu tant com hem disfrutat nosaltres fent-la per vosaltres. Creiem que la rusticitat d'una escalivada combinada amb l'elegància d'un gran full fan una combinació extraordinària. Com ja sabeu, estem en temps de Covid i volem agrair als sanitaris tot l'esforç i tota la dedicació que han fet durant aquests dies. Moltes gràcies! Volem convidar-vos a tots, tota aquesta gent que ha estat a casa fent la quarantena, ara que ja comença el desconfinament, sisplau, vingueu al restaurant, gaudiu d'un bon àpat i nosaltres tenim moltes ganes de rebre-us. Molta salut a tots, amics!